Els jardins del Castell de Vilaseca, un espai verd recentment recuperat, van ser l'indret triat per celebrar la gala Flors d'Honor de les Viles Florides. Es tracta d'una iniciativa que reconeix la qualitat dels espais verds i l'aposta per la sostenibilitat i el medi ambient. Van rebre alguna distinció 130 municipis, entre ells Salou, Altafulla i Torredembarra. Vilaseca, a més, té la màxima categoria amb 4 flors i va ser l'anfitriona d'una gala que es va celebrar per primera vegada al Camp de Tarragona. Els organitzadors defensen que aquestes actuacions reals al paisatge urbà dels municipis repercuteixen també en una millora de la qualitat de vida. Cada any anem estenent aquest atacadoli, que el que vol és aportar temes mediambientals i qualitat d'espais naturals al servei del conjunt de la vida de totes les persones i també com un factor d'atractiu turístic envers el nostre territori com a pol d'atracció de visitants. A més de l'entrega dels premis, Vilaseca va acollir una àmplia jornada d'actes amb activitats com conferències. L'objectiu implica cada vegada més la ciutadania en la cura de l'entorn i donar a conèixer la iniciativa Viles Florides. Per això es van organitzar visites gratuïtes als diferents espais verds de Vilaseca. Els participants van recórrer en trenets turístics indrets com la Torre d'en Dolça o el litoral, entre d'altres. Les entrades disponibles es van exhaurir.